saca el córner del Barcelona, remate, Messi al palo y gol de Puyol. Gol de Puyol. El motivo de la convocatòria d'avui és per comunicar-vos que a final de temporada deixaré de ser jugador del Futbol Club Barcelona. El club està assabentat i estem d'acord tant en el fet com en el com. Rescindirem el contracte i deixarem sense efecte els dos anys vinents que queden pendents. Després de les dues últimes operacions tan agressives, m'està costant molt recuperar el nivell que jo m'exigeixo per continuar aquí. Més del que jo em pensava i molt més del que em van dir cirurgians. És per això que he pres aquesta decisió.